Hola, ¿qué tal? En el vídeo anterior, que era en el que començàvem les funcions financeres, vam veure la funció pagament, val? La funció pagament vam veure que era per calcular la quota que hauries de pagar en cada període, mensualment, normalment, sabent el tipus d'interès que pagaràs per un préstec a un cert període de temps, ¿vale? Per exemple, en aquest demano 20.000 euros al 7% i vull pagar 5 anys, val? Llavors, la quota que ens sortia era el 396,02. Ara això es feia servir la funció pagament. Avui el que volia era acabar-vos de comentar aquesta resta de funcions que van totes com encaixades les unes en les altres. ¿vale? Sempre et demanen una, però necessites saber qualsevol de les altres. ¿vale? Llavors, per exemple, imagineu-vos que el que voleu saber és la taxa. ¿vale? Imagineu-vos que vosaltres us diuen o si tu vas a comprar un cotxe, per exemple, i vols 20.000 euros, te diuen que els cedeixen aquests diners al 7% i que la quota que hauràs de pagar són 396 euros. Vale. Realment és un 7% o no? Val, doncs, ho podríem calcular, vale? Ho podríem calcular si sabem, per exemple, si sabem, anem a utilitzar la funció taxa, perquè és la que serveix per calcular el tipus d'interès, d'acord? Aquí hi ha un error de traducció perquè el primer paràmetre no es pot dir taxa, el primer paràmetre ha de ser una altra cosa. ¿vale? Fixeu-vos que són 4 i ha de ser una altra cosa. Anem a veure quin és el que falta, ¿vale? perquè hi ha un error de traducció. De fet, ja ho poso aquí, no? Taxa és el nombre total de períodes de pagament. Quin és el nombre total de períodes de pagament? És aquest, nombre total de períodes de pagament. Seria aquest, 5 anys, però multiplicat per 12 perquè volem saber el número de mesos. Com que la quota la volem saber en mesos, tot ho hem de traduir a mesos. ¿vale? Llavors, al banc et diuen que hauràs de fer un pagament de... Mira, sabem que això ens donaria correcte, no? 395. Doncs no. Per exemple, anem a calcular, ¿vale? Anem a calcular que el pagament ens diuen que no serà aquest, sinó que seran 450 euros. Per exemple, 450 euros, perquè ja veurà que si hem de fer un pagament més gran, voldrà dir que el tipus d'interès que m'ha de sortir ha de ser més gran del 7% i que, per tant, m'estarien enganyant. D'acord? Molt bé, imagineu-vos que volem pagar 450 euros. El valor present, el valor actual, serien els 20.000 euros, el valor final serien els 0 euros, perquè se suposa que ho hem de acabar de pagar del tot. No sempre és així, però se suposa que ho hem de pagar del tot. Vale, fixeu-vos que ens dona un número molt raro. Quin número és aquest? Vale, primer, això ja m'ho he traspassat directament a format percentatge i me dona un 1. Fixeu-vos que és una cosa una mica estranya, vale? Un 1,04%. No pot ser, no quadra. Clar que no quadra, clar que no quadra. Perquè això, com que hem posat una quota mensual i hem posat un número de períodes mensual, la taxa ens la dona també mensual. Per tant, si volem saber la taxa anual, haurem de multiplicar-la per 12. I resulta que ens dona un espectacular 12,50%. Això per què? Doncs perquè no li hem dit de pagar 396 euros, sinó que li hem dit de pagar 450 euros. ¿vale? Podria dir que si ens diuen que hem de pagar 450 euros, realment no ens estarien aplicant un 7%, sinó un 12,5%. D'acord? Això és bastant exagerat, però és perquè ho veieu. Mireu, què passa si jo li poso, en lloc dels 450 euros negatius, que seria el que pagaria, jo li poso això. Jo li poso que aquesta és la quantitat que li toca, em dona aquesta taxa, que la torno a multiplicar per 12 per saber la taxa anual i fixeu-vos que em dona un perfecte 7%. D'acord? Veieu que quadra? Per tant, això seria si ens faltés la taxa. Vale. Què passa si jo vull saber, per exemple, vale? Fixeu-vos que és igual però diferent. Jo puc pagar al mes 300 euros, vale? Menys d'aquests quasi 400, 300 euros, necessito pagar el cotxe a 5 anys, me'l donen al 7%, quants diners podré pagar? Doncs això ho faríem
Pues aquí, quin seria el meu capital? Faig servir la funció VP, que la tinc aquí, si no la buscaríeu i ja està, no hi ha problema, sabent que la taxa és del 7%, el número de períodes és 5 anys multiplicat per 12, perquè volem saber els mesos, i la quota, al valor final li posarem 0 igualment, a posar-li això, 0, que és correcte, i la quota, en lloc de pagar 396 euros, jo només puc pagar, mira, és que jo només puc pagar 300, poso un negatiu, perquè és un pagament. Jo li poso 300, a veure, el valor final és això, que no m'està quadrant, perquè seria algun menys d'això. Ah, exacte, la taxa l'he de dividir entre 12, així. La taxa també l'he de dividir, me la donen anual, i l'he de dividir entre 12, ¿vale? Així, fixeu-vos que aquí surt 15.150. Per què? 15.150 euros, menys que aquests 20.000. Per què surt menys? Doncs home, perquè li hem dit que nosaltres no podem pagar 400 euros, sinó que només podem pagar 300. Doncs mira, si només pots pagar 300, només pots demanar 15.000 euros, 15.150 euros. D'acord? Fixeu-vos que si jo ho torno a posar bé, si jo ho poso bé, en lloc de ser menys 300, i poso aquesta quota, val? Ja em surt, evidentment, el capital dels 396. Correcte? Amb el valor final funciona exactament el mateix. I amb el número de períodes funciona exactament el mateix. Per exemple, anem a saber el temps. I jo és una funció que es diu nper, que la tinc per aquí, i fixeu-vos, em demana la taxa, que seria aquest 7% dividit entre 12, perquè volem saber la taxa mensualment. El pagament és aquest, mensual, el valor actual és aquest, i el valor final és aquest. Quan m'ha de donar? 60. Per què em dona 60? Perquè són els mesos clavats. Evidentment, hauria de dividir aquesta quantitat entre 12 si volgués saber els anys. I ja està. Funciona perfectament, ¿vale? Però això per què em serveix? Doncs home, això em serveix per si resulta doncs, que si el valor actual, en lloc de ser 20.000 euros, doncs resulta que vull comprar un cotxe que val 30.000, doncs si val 30.000 euros necessitaré 100 mesos per pagar-ho. 100 i pico de mesos, ¿vale? Perquè tingueu una idea. Això ho dividim entre 12, perquè són mesos, em donaria uns 8 anys i pico. 8 anys i alguna cosa, ¿vale? Si jo volgués demanar 30.000 en lloc de 20.000. Veieu com funciona això? Amb el valor final és exactament el mateix. Si tens tot l'altre, val? I necessites saber quin serà el valor final, sabent que només pots pagar això, o al contrari, que sempre hem fet podem pagar menys. Si resulta que podeu pagar més, doncs es donaria un valor final positiu en aquest cas. ¿Vale? O en el número de períodes, per exemple, si podeu pagar més, us donaria menys temps. Aquí si jo li poso en lloc d'aquests 30.000, li poso això, aquesta quantitat exacta em donaria els 5 anys. ¿Vale? 30 mesos, 60 mesos, dividit entre 12, 5 anys. Amb el valor final és el mateix. Mireu, i a l'UBF, si jo tinc una taxa del 7% dividida entre 12, un temps de 5 anys multiplicat per 12, perquè han de ser mesos, una quota de pagament d'aquesta, com aquesta, i un valor actual de 20.000, a mi em dona un capital final de 0 euros, perquè aquests diners, al 7%, puc pagar això, perfecte. Ara bé, jo resulta que no puc pagar els 396 euros, el pagament no pot ser aquest, jo només puc pagar 300, resulta que al final em quedaria aquests diners encara per pagar. Vale? Si jo no... Pagant això, amb aquest tipus d'interès, i demanant aquests diners, a 5 anys, al final queda 0. Però si jo no puc pagar tant, doncs al final em quedarà una quantitat pendent. Val? Doncs això és del que es tracta la funció VF, de mirar aquest capital final. D'acord? Ja està. Vale? Si en lloc de 300, aquí, per exemple, vale? Aquests menys 300 li poso aquesta d'aquí, doncs al final, el capital final serà 0, igual que posa aquí. Vale?
Vale, només volia això, contrastar aquestes funcions d'aquí, que veieu que són 5 funcions que sempre et demana 4 paràmetres als altres 4 paràmetres, d'acord? Això és el que us volia acabar d'explicar i ja ens veiem en un proper vídeo, vale? Adeu!